L'Institut Català de Retina és un centre oftalmològic mèdic i quirúrgic de referència internacional. Ubicat a Barcelona, fou fundat l'any 1986 pel doctor Ramon Martí i Bonet. La nostra finalitat és la prevenció, el diagnòstic i el tractament de totes les malalties oculars, així com d'altres especialitats dedicades a la correcció visual per a gaudir d'una millor qualitat de vida. A l'ICR comptem amb els últims avenços tecnològics tant en les proves diagnòstiques com en els procediments quirúrgics i terapèutics. Disposem de 5 quiròfans de cirurgia major ambulatòria i realitzem anualment entorn de 12.000 cirurgies, amb la innovació com a factor essencial d'una assistència avalada per 30 anys d'experiència. Som un dels centres privats més grans d'Europa. El formem més de 300 professionals, entre ells 85 oftalmòlegs, treballant en equip per estar al servei del pacient amb una atenció integral, prioritzant en tot moment el tracte personalitzat. A l'ICR som punters en totes les especialitats oftalmològiques i disposem d'un servei d'urgències les 24 hores del dia. L'Institut Català de Retina, seguint el seu esperit innovador, busca la prevenció i el diagnòstic de les malalties oculars, l'utilització d'eines diagnòstiques d'última generació i aposta per la cirurgia mínimament invasiva. La nostra passió per la cura de la visió ens fa incorporar qualsevol novetat que pugui beneficiar el pacient, sempre i quan estigui fonamentada en l'evidència científica. A l'ICR formem futurs metges a través de la docència universitària i destaquem els programes de màsters que oferim a oftalmòlegs per subespecialitzar-se en diferents àrees de coneixement de l'oftalmologia. I mitjançant el Departament d'Investigació, a l'Institut Català de Retina vetllem per anticipar-nos als tractaments i patologies oculars per veure el futur amb millors ulls. Més de 1.000 pacients ens fan confiança cada dia. Institut Català de Retina. Obrim els vostres ulls al món.